justa, que és una justícia viciada, que, en fi, torta... Què mana? No sé què em dius. Ah, hi ha alguna metgessa o algun metge per aquí, o alguna infermera, infermer? Va tot bé? No ha passat res? Sembla que no ha passat res, sembla que no ha estat res, això. Uns momentets encara de respecte. Bé, sembla que tot va bé, que no ha estat res i esperem que la persona que ha caigut no hagi patit cap dany greu. Com us deia, ens agrada presentar llibres, però el d'avui no ens agradaria tant, perquè té un regust agredolç. O sigui, és molt més agre que dolç. Ens agrada, ens és dolç perquè parla de la Dolors Bassa, que és una companya, que és una gran activista, que és una gran política, és una gran dona i una gran persona. Per tant, ens agrada presentar aquest llibre que parla d'ella. Però, per altra banda, ens és molt agre, perquè com ja sabeu, i no cal que repeteixi, però ho diré igualment, la Dolors està a la presó com altres 8 presos i preses polítiques que encara tenim allà per aquesta mà negra de la justícia que es diu a ella mateixa justícia espanyola. Què més? Per presentar aquest llibre, com veieu aquí dalt de l'escenari, contem amb la companyia de la nostra companya i alcaldessa Agnès Lledó, que parlarà d'una part del llibre. A continuació us parlarà l'escriptor Vicenç Pagès, que és figuerenc de naixement i torroellenc d'adopció. I d'en Vicenç també ha sortit un llibre no fa gaire, crec que abans del confinament, i el podreu trobar també a la parada de llibreria Edison. Què més? Res, dir-vos dues impressions, que a mi aquest llibre, ara ho estava parlant amb la meva companya l'Angi, que està a pocs metres d'aquí treballant, que és un llibre que ens emociona, que ens ha posat la pell de gallina, ens ha fet posar la pell de gallina moltes vegades mentre el llegia, i que a vegades fa plorar. Jo tinc una germana i no em puc imaginar aquesta situació. O sigui, les trobo superfermes, molt valentes totes dues, i bé, què més dir-vos, dues grans dones, dues grans persones. Elles han escrit un llibre a 4 mans, una a cada banda del puto vidre, com diu la Montse, una en llibertat, fent tot el que pot per treure la seva germana de la presó, com ella sovint diu, i l'altra, doncs, empresonada per haver fet política, per haver practicat la democràcia i per haver complert un programa electoral. Això que tantes vegades es critica als polítics, que mai no compleixen els programes electorals, doncs ella ho va intentar i l'han fotut a la presó. Res, finalment dir-vos que m'emociona molt aquest llibre, però també m'impressiona molt i m'emociona molt el pròleg que l'ha fet la presidenta del Parlament, Carme Forcadell, també empresonada, ara no sé si a Mas d'Enric o ja a Barcelona, i doncs ella diu, no deixeu de llegir aquest pròleg, sisplau, és curt, és concís, és emotiu, és molt bonic i és molt clar. Ella ens diu en un moment donat, aquest llibre, malgrat ser de la Dolors i de la Montse, també me'l sento meu, perquè vaig viure i compartir molt del que s'hi diu i s'hi viu. Nosaltres avui, encara que la Dolors i la Carme Forcadell no hi siguin, també ens les sentim molt i molt nostres. Un record per elles dues i bé, anem a començar, us deixo en mans de l'Agnès Lledó, alcaldessa de Figueres. Gràcies.
Hola? Sí, ara sí. Bé, deia que molt bona tarda a tothom. Realment avui és un plaer estar aquí, primer per presentar aquest llibre de Carregades de raons, de dues dones, ho deia ara la Montse, fortes, compromeses, valentes. Les conec personalment a les dues i a més constato que és realment així, lluiten per allò que creuen i sóc de les que pensa que quan lluites per allò que creus és quan realment fas aquest pas endavant per ser lliure. Per tant, emociona poder presentar avui aquest llibre juntament amb la Montse, però també fer-ho amb en Vicenç Pagès, com ho ha dit també la Montse, figuerenc de naixement. Els figuerencs crec que som els reis d'exportar el talent a fora de la ciutat i per tant també és un plaer fer-ho al seu costat. I una llàstima perquè m'hagués encantat que la Dolors pogués estar aquí, primer per fer-li, encara que no poguéssim, però fer-li un cop de colze ben fort, perquè, com us deia, les conec personalment. La Dolors la conec de fa més temps que la Montse i la vaig conèixer en un sopar precisament a Torroella, on vàrem poder compartir coses que passaven a Figueres i realment us haig de dir que quan va ser consellera de la Generalitat realment ha sigut una de les conselleres que més ha complert amb aquesta ciutat, que més coneix quina és la situació de la ciutat i realment crec que això també és important dir-ho aquí, perquè és una gran activista, és una gran política, és una gran sindicalista i és una dona que lluita sempre per als drets, els seus propis, però sobretot els drets dels altres. I crec que això la fa una gran dona i m'hagués encantat poder-la trobar aquí i no haver-la de veure com he hagut de fer les darreres vegades a Puig de les Basses. Però bé, com us deia, aquest llibre, Carregades de raons, és un llibre totalment diferent als que s'han fet fins ara del procés polític que està visquent aquest país, perquè l'està visquent encara. Ens parla de política, sí, però sobretot ens parla d'emocions, ens parla de les relacions que han suposat aquest procés i ens parla, i molt, de dones. Jo diria que aquest llibre és un llibre feminista. El titllaria com un llibre que té una vessant feminista molt important. És un llibre escrit a quatre mans, un exercici de sinceritat, d'honestitat, que ens parla de l'experiència de la presó de la Dolors, però també ens parla del que suposa tenir una germana a la presó, les emocions que això et genera, i crec que una de les primeres paraules que més t'emociona quan llegeixes el llibre, el primer capítol que escriu la Montse, és el primer dia d'anar allà i realment t'emociona molt i et poses en la seva pell i evidentment ha de ser molt, molt difícil. Per això dic que és una dona molt valenta. Per què dic que és un llibre feminista? Perquè crec que és un llibre que reivindica la figura de la dona. Una dona que pateix una doble discriminació pel fet de ser presa i pel fet de ser dona. Haureu sentit moltes vegades experiències de que la Dolors sempre lluita, com us deia abans, pels drets fins i tot de les preses que veuen marmats pel fet de ser dones, drets que els homes sí que tenen com a presos. I crec que això també diu molt de la Dolors. Però també segueix reivindicant, i això ho ha fet molt la Montse, aquesta diferència que s'ha fet massa sovint entre els presos polítics i les preses polítiques, que moltes vegades en certs moments i sobretot en els mitjans de comunicació han caigut molt en l'oblit. I crec que això ho hem de combatre i sobretot ho hem de combatre les dones, perquè si no ho combatem nosaltres no ho podrà fer ningú. A mi és un llibre que m'ha causat sensacions diverses pel fet de no som prou conscients del que han viscut les persones que han estat a primera línia del procés i crec que és important tots aquests llibres que van sortint perquè ens demostren uns caire i un tarannà i ens expliquen unes emocions, sobretot aquest llibre, Carregades de raons, que crec que són molt importants per seguir forts, per seguir valents i per veure que hem estat i estem
amb molt bones mans en aquest cas, perquè són gent que no han deixat mai de ser qui són ni de pensar el que pensen, tot i que el preu que n'han pagat és molt alt. Jo no em vull allargar perquè crec que la Montse ha de fer una exposició molt maca d'aquest llibre perquè hi té molt a dir. En Vicenç també hi té molt a dir com a escriptor i per tant, com que a més tots sabem que després hi ha un acte a la Rambla i ens hauríem d'allargar poc i amb la Montse dèiem que també seria important que es poguessin fer preguntes, doncs jo el que faré ara serà cedir el micro a en Vicenç perquè ens exposi quina ha sigut la seva intuïció amb aquest llibre. Molt bé, gràcies. Bé, d'una banda, em fa il·lusió que la Montse m'hagi suggerit venir a presentar el llibre, però d'altra banda també és un moment trist perquè has de parlar de coses que no haurien de passar. I d'altra banda també és trist perquè estem tots separats i emmordassats. I ara faig ús del privilegi de treure'm la màscara quan parlo. Se sent? Bé, això és la presentació d'un llibre, però també és la constatació d'una ignomínia. Una ignomínia molt gran, però que en el llibre es tracta d'una manera molt personal. I és una ignomínia tan gran que, de fet, una de les autores no pot ser aquí en aquests moments perquè o està a la presó o està a punt d'arribar a la presó. Això ens dona una idea de la tragèdia. En moltes presentacions del llibre jo he sentit dir coses com aquest autor es juga la vida escrivint, però això no deixa de ser una metàfora fàcil i avui ridícula i tot, perquè la Dolors sí que es va jugar la vida, uns anys de la seva vida, potser sense ser-ne tan conscient com podria ser-ho ara, però en tot cas se la va jugar i en aquest llibre hi ha una part important del llibre que és dolor, i hi ha una part que és determinació, i hi ha una part que és esperança. Bé, la Dolors ja ho sabem una mica qui és. Jo sempre he vist que surten 6 paraules quan ella s'autodefineix. Aquestes 6 paraules s'han de dir en ordre, però jo diria que no tenen ordre, sinó que són com els 6 angles d'ella. Professora, em sembla que és molt important, sindicalista, republicana, feminista, independentista i demòcrata. És molt difícil saber què passa per damunt dels altres perquè és com un paquet i resultaria força difícil imaginar-se-la sense una d'aquestes facetes. Ella va ser consellera de Treball, Afers Socials i Famílies i justament per això va ser condemnada a 12 anys en un judici en què el mínim que es pot dir és que una de les parts va ser molt més escoltada i tinguda en compte que l'altra. 12 anys, quan comparem amb la resta de les condemnes, resulta que són més que la condemna que va tenir Joaquim Forn, que era la persona responsable dels Mossos d'Esquadra. Això és força difícil d'entendre. Després resulta que llegint la sentència es pensaven que era consellera d'Educació, però tot i així és força incomprensible la magnitud i en tot cas dona una certa idea del rigor o de la manca de rigor jurídic. És un llibre, com s'ha dit, de dones, de germanes, és molt important la relació fraternal, és un llibre dedicat a la mare i és un llibre en pròleg de Carme Forcadell i també té un cert paper Meritxell Borràs, sobretot al principi, i les preses amb qui va compartir presó cap al final. No només és un llibre de dones, sinó que és un llibre escrit en perspectiva de dona, perquè ens hem habituat a les fotografies dels presos polítics junts, fent colla. En el cas de les preses polítiques hi ha hagut molta més solitud. I també el llibre explica que les presons, potser per una qüestió estadística, perquè la majoria de la població presa és masculina, les presons estan pensades per homes i
les dones tenen una sèrie de problemes i de mancances específics a part de la manca de llibertat, que en aquest cas s'ajunta també a la solitud. Com a presa política ha estat molt de temps sense altres preses polítiques a prop i això ens fa entendre també una part del drama que s'ha viscut. És un llibre de detalls, no és un llibre de pensament, no és un llibre de doctrina, no és un llibre teòric, és un llibre de vivències, d'experiències, dels sentiments que provoquen aquestes experiències. És un llibre, podríem dir, més de literatura que de pensament, en el sentit que és concret, hi ha moltes escenes, hi ha molts diàlegs, és un llibre molt pròxim que permet fer-se una idea aproximada del que és estar a la presó. És a dir, no és una persona que la presó li susciti una reflexió teòrica, sinó que és una persona que explica què significa viure a la presó i, a més, com que està escrit per dues persones, una des de dintre i l'altra des de fora, ens permet aproximar-nos una miqueta al que sent no només la persona presa, sinó la família i també la resposta de la gent. I en aquest sentit és un llibre, em sembla, peculiar i més ric que altres, amb més perspectives que altres. No és un llibre sobre el procés, és un llibre sobre una de les conseqüències del procés. És un llibre també que té molta perspectiva, perquè han anat passant moltes coses durant aquests anys i a vegades només ens en recordem de les últimes. És un llibre que està ordenat per ordre cronològic. Hi ha el capítol on Dolors explica la seva experiència, després el capítol on Montse explica la seva experiència, que es van complementant, anem a dins i a fora. La primera estada al Calameco, la segona estada al Calameco, l'estada a Puig de les Basses, el judici i les conseqüències. Això seria una mica el que explica. Amb aquesta perspectiva recordem algunes coses que no estaven tan clares al principi com al final. És a dir, hi havia una certa incertesa inicial. La segona vegada que ella va entrar a la presó no estava clar que hi hagués d'entrar. També m'ha fet recordar el llibre que quan la causa va passar al Suprem hi va haver una certa esperança perquè semblava que el Tribunal Suprem era millor que l'Audiència Nacional. També apareixen uns noms que han anat sent substituïts per altres, però que van tenir molta importància en tot aquest procés. Carmen Lamela, molt important, Pablo Llarena, molt important, i després, finalment, Domingo Marchena. Són tres personatges que, si estem recordant el judici, és Marchena, però, de fet, els altres dos també van tenir un paper molt important. La perspectiva no és només estar dins la presó i estar fora, que trobo que és la gran aportació del llibre, sinó que, a més, estar fora s'hi pot estar de diferents maneres, perquè quan comença el llibre, Montse Bassa és la germana i quan acaba el llibre, Montse Bassa és una diputada. De manera que també descobrim que hi ha dues maneres de visitar la població presa i que si només ens quedem amb el punt de vista dels polítics, resulta que s'estalvien una sèrie de passos humiliants i desagradables que no s'estalvien els familiars. Això també està molt bé que haguem vist aquest canvi en el llibre, perquè en realitat la majoria de les visites no són polítiques i, per tant, tenen una sèrie de tràmits força desagradables abans d'arribar. També és important que el to del llibre, que per mi era molt difícil aconseguir, perquè és un to que no és melodramàtic, no és rancuniós, tampoc és depriment, tampoc és pedagògic, tot i que té moments de tot això. Però és un to molt directe, a vegades gairebé periodístic, perquè reporta els fets que van passar. I en aquest sentit et deixa una part de la feina tu com a lector
perquè les conclusions les treus tu. És un llibre, diríem, que no aspira a dir-te el que has de pensar, sinó que és un llibre que t'explica el que ha passat i el que està passant. Per això trobo que és un llibre honest i que deixa un cert marge al lector. En aquest llibre hi ha moltes llàgrimes. No són unes llàgrimes que ens facin pensar en debilitat, perquè és un llibre valent, amb llàgrimes. I és un llibre que explica què es pot fer quan et passen coses com aquesta, tot i que també hi ha moments de dubte, hi ha moments d'incertesa, hi ha moments d'enfonsament. Tampoc és un llibre d'autoajuda que ens digui que tot es pot arreglar, no va per aquí la cosa. Pel que fa al títol, Carregades de raons és un títol extraordinari. El que passa és que amb la raó no n'hi ha prou. Aquesta és una mica la constatació. No n'hi ha prou ni amb la raó ni amb estar carregades de raons, quan l'adversari és l'Estat. L'adversari és l'Estat, li és igual si tens raó o si tens molta raó. En realitat l'Estat és la raó de les llàgrimes, és exactament això. Els que no hem tingut l'experiència d'estar a la presó però hem vist el judici de Transmès ja vam veure que l'Estat no està gaire interessat en les raons. I podem recordar com va ser tractada Marina Garcés, per exemple, i podem recordar amb quin interès s'escoltaven testimonis de la Guàrdia Civil i amb quin interès s'escoltaven testimonis de les càrregues. Vull dir que això ho vam poder veure. Vull acabar amb dues citacions, abans de passar la paraula a la Montse. La primera és del judici previ, que va ser el 3 d'octubre de 2017. En 2 dies ja vam tenir ja un judici d'una persona a qui ara es farà un homenatge, a prop d'aquí. En aquell discurs es va dir: han vulnerat de manera sistemàtica les normes, això seria més aviat la conclusió d'una sentència, i han mostrat, cometes, una deslleialtat inadmissible cap als poders de l'Estat. Justament, clar, el poder de l'Estat és el que troba inadmissible aquest diàleg que hi va haver. Per mi aquest va ser el judici important. El 16 d'octubre va ser com el tràiler del que vindria després, que va ser molt més llarg, molt més lent i molt més cançoner, però la sentència es va dictar el 3 d'octubre. I l'última cita que volia portar avui aquí és de Javier Zaragoza, recentment convidat a Barcelona per parlar. Bé, convidat virtualment, potser, però en tot cas va parlar. En una de les seves intervencions en el judici va dir una frase que és l'última que vull dir avui: este no es un juicio político. Bon vespre a tothom i gràcies per ser aquí. Mireu, jo sóc incapaça, sempre que vaig a fer una presentació del llibre, tampoc n'hem pogut fer moltes perquè ens va enganxar en ple Covid, però les 2 o 3 que he pogut fer abans que aquesta, sóc incapaça de parlar del llibre, com han fet els meus companys, que per cert us ho agraeixo perquè l'heu deixat molt bé, sense parlar de la Dolors, perquè és ella la que hauria de ser aquí. I aquest migdia, quan estàvem a Tarruella, que sabeu que ara surt a treballar, l'he anat a veure un moment i li he dit: grava'm unes paraules per la gent de l'Empordà. Per tant, en aquesta presentació penso que la part més important és que començarem ara a sentir la seva veu. De moment, l'article 101 del reglament penitenciari em permet només sortir a treballar. A partir de demà ens han concedit el 3è grau. No és llibertat. Alguns
i algunes parlen de semillibertat. Això no existeix. La llibertat serà el dia que puguem anar a on convingui, el dia que pugui estar amb tots vosaltres parlant i debatent el que ens interessa. Llibertat és no haver de traspassar les portes de la presó mai més, ni estar allunyada i silenciada. Aquest llibre és el llibre que no voldríem haver escrit mai. Un llibre que reflecteix el que al llarg dels 33 mesos passats hem viscut i reflexionat. El patiment no només meu, sinó de familiars, amistat, jo diria que de tot el país. Han sigut moments dolorosos, però també puc dir de somriures personals. El vostre acompanyament, el suport, l'empatia que ens heu mostrat en cada moment, als presos i preses, a les persones exiliades, a les persones represaliades, ha fet que totes i tots puguem mantenir el somriure als llavis, un somriure que no s'esborra mai. Heu aconseguit, entre totes i tots, que descobríssim més que mai que la dignitat de la gent del país no es pot empresonar i que la fermesa no és individual, sinó col·lectiva, que som tots i totes que defensem la llibertat. Gràcies pel suport, gràcies per ser-hi sempre. Avui és veritat que no puc estar aquí. Amb vosaltres, però, segur que l'Agnès, en Vicenç i la Montse, amb el que diran, expressaran el meu pensament i, sobretot, el meu cor. Com sempre, per la gent de l'Empordà, una abraçada groga de llibertat i lila de feminisme. Desitjo que els que llegiu el llibre entengueu el perquè de moltes coses i alhora tingueu el suport per seguir endavant. Que res del que hem passat, que res del que hem viscut col·lectivament sigui en va. Fins sempre. Aquesta és la meva Dolors, parla així, els que la coneixeu, parla igual quan està en un acte, parla igual quan està a casa menjant, parla igual quan està reivindicant qualsevol dels seus temes, i això és el que la fa autèntica. Estava mirant l'hora i veig que queda poquet temps per no trepitjar-nos amb l'acte que hi ha a les Rambles, per tant aniré al gra. El primer que us vull explicar és per què vam fer aquest llibre. Dius, n'hi ha molts de llibres del procés, com hem dit, però per què aquest amb dues mirades? Jo tenia molt clar, quan vam començar a parlar de com escriure el llibre, que no tenia cap interès la meva experiència personal, ni el meu patiment, ni el patiment de la meva família, i associava tot el que em passava a mi, ho suportava, ho estic suportant i ho suportarem perquè espero que continuem mobilitzant-nos gràcies a la gent. Quan jo tenia les meves entrades a la presó, els 40 minuts, dels 40 ja podeu comptar que almenys els 20 eren per explicar-li a ella, perquè pogués estar ferma, el que feia la gent del carrer. I per tant, era una manera d'ajudar-la a saber que no estava sola, quan en realitat, com ha dit en Vicenç, viure en una presó d'homes, la solitud era molt gran. Però la segona raó per la qual vam escriure el llibre, i això no ho expliquem, això us ho explico ara com a anècdota perquè sapigueu què, és que un dels traumes més grans, les contradiccions més grans que com a familiar vaig patir, és una vegada que ens ha assumit que està a la presó, la Dolors, i està al Calameco, i que ens va costar molt, i vam fer una jornada de convivència, que també l'expliquem en el llibre, i ja us dic jo que no us podeu imaginar el que és una cel·la d'una presó fins que no l'has vista, i amb el fill de la Dolors vam entrar i vam fer una convivència i vam viure dins la presó amb les internes i vam sortir d'allà molt i molt tocats i més enrabiats i amb més ràbia però també amb més fermesa perquè el que
fas és enfadar-te tant que vols compartir la indignació amb lluita, no? Però us deia que després de veure el Calameco va venir un moment que expliquem en el llibre que era el retorn a la terra catalana. I quan tu saps que la teva germana tornarà a Catalunya i que estarà a 3 quilòmetres d'on vius tu, et sembla que comença una mínima llibertat sense ser llibertat. Quan la Dolors va entrar aquí a la presó, es va trobar que venia d'una presó de dones, quan ha explicat en Vicenç, i ens trobem en una presó d'alta seguretat, molt moderna, molt de ciment, molta modernitat, com us deia, però amb les cel·les tancades tot el dia, sense poder sortir, sense poder rebre els llibres, els diaris que estàvem avesats, que rebíem al Calameco, i jo no podia entendre de cap de les maneres com la nostra presó catalana en aquells moments la vivíem pitjor que a Madrid. Llavors, a partir d'aquí vam començar a tenir uns debats amb la Dolors que realment ens vam enfonsar molt les dues, i una manera de treure aquesta gestió de ràbia, com us deia, era escrivint. El fet de que ens obligàvem a tenir un objectiu era trobar-nos cada setmana, i quan hi entrava com a familiar, com ha dit en Vicenç, que ha sigut molt diferent que entrar-hi com a política, quan hi entrava com a familiar no ens podíem ni passar papers, ni podíem, evidentment, res, tot ho havíem de fer a través dels funcionaris i tot era molt lent. Però una manera que ella tingués un objectiu i no s'enfonsés, perquè la presó, el que és realment, és una nòria. Sempre tens moments d'empatia, que estàs fort, però sempre tens moments que t'enfonses. Encara que els nostres presos polítics i les nostres preses diguin que estan bé, estan forts. Tots, absolutament tots, fins i tot el que pinta més fort de tots els presos polítics, té els seus moments baixos. I la Dolors sempre m'explica que tots, absolutament tots, els ha vist plorar. El que passa que en el nostre llibre, potser per aquesta mirada feminista, no ens fa cap vergonya explicar el per què plorem, el per què tenim contradiccions, el per què parlem sense pèls a la llengua, el per què ens fa ràbia decisions polítiques que a vegades fan dubtar i que el poble ens enfadem. Hem decidit escriure un llibre de dues persones que vivim en diferents situacions, en diferents contradiccions i expressem en tot moment el que sentim. Va ser costós perquè no podíem entrar als pens, jo havia de passar els apunts que ella feia a mà, ens els anàvem passant una a l'altra, però també ens servia per fer-nos més amigues. I aquest llibre el que m'ha ensenyat a mi és conèixer encara més la Dolors, perquè arran d'escriure capítols he sabut coses que no havia explicat mai a la família, perquè quan l'anàvem a visitar en el puto vidre, nosaltres hi anàvem amb cara de fermesa, amb cara de ser somrients per enganyar-la en ella perquè no patís, i ella exactament fa el mateix. Quan ella ens veia només 40 minuts a la setmana, doncs feia exactament el mateix, es feia la forta. Però després, en els moments íntims, que són els que expliquen el llibre, he sabut que s'ho ha passat molt més malament del que ens explicava. Dit això, també, i només per afegir, ells han parlat que era un llibre feminista, evidentment ha hagut de ser una lluita constant per recordar que tenim la Carme Forcadell i la Dolors Bassa empresonades i que els mitjans els oblidaven. Ha sigut un continu d'estar trucant als mitjans de comunicació cada vegada que se les deixaven. Agrair molt a les xarxes de dones que varen fer Cap dona a l'oblit, perquè gràcies a aquesta campanya ho vam recordar, i això també ho expliquem en el llibre. Però hi ha una part que els meus companys ara aquí no han expressat, i és que el llibre penso que també és social. I és social perquè a mi sempre explico que, ja la Dolors per descomptat, però a mi i a tots els familiars ens han fet millors persones, perquè el que hem hagut de fer gràcies a aquesta repressió és conviure a la part de la societat que no volem veure i que és la Catalunya, que la tenim al costat i que fem com si no existís. Quan nosaltres com a familiars anem a la presó, els que a mi m'ajuden són els mateixos familiars que tenen les seves internes allà tancades. I aquesta vessant social penso que és molt important perquè surti explicat en el llibre, com també és molt important, i també ho deixem anant a les reflexions polítiques que anem dient segons els nostres sentiments, que aquesta lluita contra la repressió no només és independentista, no només és nacional, sinó també que ha de ser social. I que fins que no aconseguim tots prendre consciència cada un de nosaltres que hem d'aconseguir una revolució social, fins que no pensem que ens ho han de solucionar
els parlamentaris o la gent que està dedicant-se a negociacions, fins que no pensem que és consciència de cadascú, doncs jo penso que serà molt difícil que arribem a aconseguir el nostre somni. Per tant, és la responsabilitat, sí que és veritat que els polítics, i ara m'hi incloc, tenim una feina molt important a fer i que és molt, molt lícit que sigui criticada, perquè jo sempre dic en públic que és una vergonya que entre nosaltres a vegades ens barallem quan tenim molt clar què és l'enemic públic, i això a mi fa molt de mal com a familiar, i això ho dic d'entrada, però també en el llibre expliquem que no tindria sentit, per això estem carregades de raons, sense que la gent hi fos. Si la gent no hi sou, si la gent no pressioneu, si la gent no actuem cada dia, el que calla, el que es queda al sofà, el que fa la lluita només a través de tuits, això no ens serveix. Tenim les nostres preses polítiques, tenim la Dolors a la presó. Demà us convido, hi haurà un acte a Tarruella que li fem de sorpresa, quan ella surti a les 7 de treballar i passi per la plaça del poble, es trobarà que l'esperarem tots els amics i us convido a que ens vingueu a acompanyar. Li demanarem que agafi el micro i que expliqui com se sent la primera vegada, després d'aquesta ignomínia de tants de dies, de poder dir que avui, aquesta nit, que serà la de demà, anirà a dormir a casa. La il·lusió que avui tenia era enorme, però el somriure quan m'explica això no li dura gaire, perquè seria molt ingenu a pensar que de Madrid això no ens ho tombaran. Hem après a viure el moment, hem après a viure el dia a dia, per tant demà ho celebrarem molt, però l'acte que farem a Tarruella el que volem és que sigui un acte reivindicatiu per recordar a tothom que això continua no sent llibertat. Gràcies per ser-hi, gràcies per comprar-nos el llibre, per llegir-lo, gràcies per compartir, i els que ho feu, us agradaria molt, que a la Dolors li agrada molt, que escrivíssiu i li expliquéssiu realment què us ha agradat del llibre, però sobretot què és el que no us ha agradat del llibre, perquè si una persona com la Dolors rep aquestes cartes, el que fa és contestar-les i entra en un debat que fa que no se senti tan sola com són les hores que està tancada en la cel·la. No me vull allargar perquè ens han explicat molt bé les vessants del llibre, però m'agradaria molt que abans d'acabar l'acte féssiu vosaltres les vostres preguntes, perquè de forma espontània és quan més bé em sé expressar. Moltes gràcies. No se sent? Ara. Recordem que en breu, en 8-9 minuts, tancarem l'acte per poder anar a acompanyar tots a assistir a l'acte antimonàrquic que hi ha aquí a les Rambles. Si teniu alguna pregunta, ara és el moment. Si no, en Vicenç, que m'entrevisti. Bé, llegint el llibre, un dels fets que m'ha sobtat és aquesta fe inicial en la justícia que hi havia, que vist ara sembla que no tenia gaire fonament, però quan tu vas llegint el llibre per ordre cronològic veus totes unes expectatives, fins i tot la sentència final, que vista ara tothom ja sabia que seria així, resulta que no, que hi havia una fe i que va ser un xoc. Hi ha una escena que està molt ben explicada de la reacció que genera la sentència, perquè quan li arriba el paper se'n va directament a l'última línia, veu el nombre d'anys i allò no s'ho esperava. Volia que potser expliquessis com ha anat aquesta evolució. De fet, hi ha molta gent que m'ho diu, que com pot ser que les nostres preses polítiques i els nostres presos poguessin arribar a confiar en que anant a Madrid amb un judici això es podria arreglar, no? I és una de les converses que més he tingut amb molta gent. La resposta és molt clara. Evidentment, nosaltres no ens presentem en un judici a Madrid sense haver-nos assessorat molt i molt bé pels millors advocats que podíem tenir a l'abast. Nosaltres, des del primer moment i abans d'anar a Madrid,
se'ns va explicar que això no es resoldria a Espanya, que Espanya és una continuació del règim del 78, que el que hem de fer és estar ferms i aguantar, que hem d'estar forts perquè la gent també aguanti, que siguem tots, que el nostre somni no és que surtin elles de la presó, el nostre somni és arribar a ser una república